detectar la necessitat de conèixer la societat d'acollida, de conèixer com s'havien de moure per empadronar-se, per anar al metge, per saber el tipus de govern que tenim. I això es fa en el sociocultural, que això ho ha fet l'Alassane també, des d'Europa fins a Lleida, a nivell cultural, què és el que hi ha a Lleida, quins costums tenim, quines festes, sortides a museus, a la Seu Vella, tenim moltes fotos de tot, eh? És que, clar, fixem-nos que una mica per equiparar la relació, no? És com si jo ara me n'anés al Japó, és a dir, una cultura totalment diferent. Clar, arribes allà a moltes coses que ni les entens, vull dir, què he de fer jo per apuntar-me a l'escola, o com ho faig per anar al metge, o per què ara fan unes vacances aquesta gent? Hi ha coses molt elementals que o algú t'ho explica o no tenim per què saber-les. A vegades amb la gent que treballem en comunitats de veïns i tal, la gent es queixa i diu que som molt bruts, és que hi ha pobles a l'Àfrica on no saben ni el que és l'aigua, ni el que és un terra, per tant, o algú explica com se fa, o això difícilment es porta a terme, no? I això és el que entitats com MPDL ens està ajudant a tots a entendre. Sí, que també aneu a les normes de convivència. Oh, clar, és bàsic. A veure, se'ls explica com és una comunitat de veïns, com funciona, i el de sentit comú per nosaltres, que a partir de les 10 de la nit, doncs, els sorolls havien d'estar, si no prohibits, almenys que fossin molt baixets. Ara deixa'm, Carme, això no cal de ser d'un altre país. Ah, no, també això hauríem de... Sí, això ens hauríem d'aplicar nosaltres mateixos. Però, a veure, sempre és més fàcil fer-li la culpa a l'altre. És una mania que tenim. Per tant, nosaltres ens quedem molt tranquils quan això s'ha explicat. Com funciona una comunitat de veïns, com funciona el tema de la recollida de les escombraries, com funciona tota una sèrie de serveis que per nosaltres són normals, bàsics, però com els d'ells no els coneixen. O com funciona un contracte. A veure, en molts països no es fan contractes. Sí. Ni hi ha seguretat social, ni hi ha una infermera que et pugui posar una injecció. Vull dir, a veure, estem parlant de cultures que són molt i molt diferents i per tant hauríem d'entendre que s'ha d'explicar tot com una persona que desconeix absolutament tot. Clar, el tema de la sanitat també comporta tindre anècdotes, no? Anecdotari de persones segons de quins països, perquè s'ha sentit que hi ha gent fins i tot que ha marxat de l'hospital pensant que li passarien una factura o que no li tocava estar allà, no? I tornar cap a casa. I després dir-li a l'infermera o... Sí, tu coneixes gent, Alessandra, que li ha passat això? Bueno, no. No conec ningú que li ha passat això, però el que passa és que és diferent. Senegal és diferent d'aquí. També jo crec que també és normal que alguna vegada o no, no per ser no li passa això. La desconeixença, sí. Aquí no, no deixa de ser això. Jo tinc una anècdota que l'altre dia una noia que havia sigut usuària nostra i ara està, no sé, em sembla que està fent algun curs d'alguna cosa amb nosaltres, i em va portar una carta de la consellera de treball i allà, clar, posava 400 i pico euros o així, diu, i això què és? Dic, home, dic, a veure, està en català, està en castellà, dic, la pots entendre perfectament perquè tu ets una persona formada. Però s'havia posat tan nerviosa com va veure lo dels euros i resulta que li estava, l'estava felicitant perquè havia fet aquest curs, etcètera, etcètera, i li deia que el valor d'aquest curs, tot i que amb ella li havia sortit gratis, era d'aquesta quantitat. Doncs, a veure, dius... 400 i pico euros, què vol dir? Que ara de pagar? No, dona, no. T'està dient el que costa, això. I clar, moltes vegades la gent s'espanta, però, bueno, és important que sapiguem que el que es fa costa diners. Vull dir, res, tot i que se'ls fa gratis, però res és gratis. Que sàpiguen també, o sigui, hem de saber tot el valor de les coses, no? És important saber el valor de les coses. Alessandra. Sí. A tu t'agrada estar aquí? Tu ets músic? Sí, sóc músic. Encara que no tens banda ni tens grup ara. No, de moment no tinc grups, però estic buscant gent que li agrada la música que faig jo. Bueno. Que tu com a líder? Sí. I després sí. Els altres que et segueixen amb el teu ritme. Sí, sí, ja. Però bueno, també m'agradaria també gent per fer un barreja d'Àfrica i d'aquí. Que sempre sona bé,
sempre les barretges sona bé i... I a bueno. Més és curiós com eines com la música ens estan servint molt, però sobretot a la gent sí. jove, que realment se n'oblidin de fronteres, sí, de països i clar, que aprofiten i... el que us uneix, sí, no? Sí, clar, ritme. Una de les coses que ha dit la Marta a l'inici és que vosaltres us dediqueu a totes aquelles persones nouvingudes, però que tenen la particularitat de que tenen un altre color de pell. Clar, aquestes es veuen més. I potser també la gent diu, te deuen dir, però Carme, què fas? Els prejudicis. Ajudeu els d'aquí i no ajudeu els d'allà. No t'ho diuen? Bé, i més això... ara en èpoques de crisi, vull dir que això també... Sí, això ens ho han dit més d'una vegada. El que passa és que la gent ha de saber i ha d'entendre, perquè si sapiguessin el que realment estem fent, doncs estarien contents. Perquè després, si no ensenyem els idiomes, si no ensenyem costums, si no ensenyem tota una sèrie de coses... Aleshores és quan és que no en saben, és que, doncs algú els haurà d'ensenyar, no? A veure, és una feina com una altra i a més és molt agraïda. Són persones que, no sé, suposo que com que se'ls dona poc, el poc que se'ls dona ho agraeixen. Perquè al Senegal és us teniu tan bona fama? Sí. Teniu bona fama? Sí. Allà on esteu, deixeu empremta. Bueno, el que diuen la gent, som... Som treballadors i, bueno, no sé, és que jo tampoc no m'agrada aquest... Farda, no, no. Sí, sí, ja. És la realitat, almenys farda, ho pots dir tranquil·lament. Sí, sí, però com tota la gent de Guinea, d'un altre país, de Gambia, sempre hi ha gent que té bona fama. Molt bé. Per cert, tu amb els teus amics tens de tot? Gent d'aquí, gent del Senegal, africans en sí, general... Sí, de tot. Argentins, brasilers, que soc internacional.